¿Qué pasa, Faracoche? ¿Qué pasa, Faracoche? Dos minuts i tres quarts de dues del migdia, aquí a RAC1 a la segona hora, un dels espais més polèmics i que més joc donen en els comentaris dels nostres oients. Què passa a Forocotxes? Què hi passa en aquest fòrum dels fòrums? Avui, versió ampliada. Sí, i avui un tema que no... He intentat el tema més suau i perquè no sigui polèmic i estraiem-nos ja l'etiqueta aquesta que ens han posat de que parlem de Forocotxes, només hi ha paraulotes, no és pel·lícula. Però... Prou! D'acord. Avui, sí. Per això, un tema molt amable, que és un tio ha obert un post i directament ja... No, això no hi havia explicacions, es titulava Formes de saludar que molen un huevo. Oh, que bonic, aquest. Sí, senyor, està bé, veus, Xavi? Oh, que sempre sí. Queixes de la violència, d'aquest llenguatge groller dels amics de Forocotxes. Doncs avui ens ensenyen a saludar de maneres que molin, no? Que molin. Mola, que és que diguin molen un huevo, no? Com dir que, ostres, que tu... S'han agradat molt aquí, els germans han omplert 20 pàgines explicant com se saluden, eh? Oh, què dius ara? Ostres, mira... Tantes maneres hi ha per saludar-se. Sí, mira, l'autor del post comença molt bé. Em posa dos per començar, que són... Què passa, màquina? Què tal, campeón? Ostres, que fan una mica de ràbia, però ja n'anirem parlant, no? Sí, sí, què passa, màquina? Això fa molts anys, el que passa, màquina. Sí. Bueno, però molen un huevo, no han deixat, per ells molen un huevo, no? Va venir després de què passa, crac. No? Ostres, ai, aquest, què passa, crac. Aquest, el següent fa una variant, que és aquesta. Què passa, cras? Menuda marxa me llevas, tunante. Que està molt bé, perquè clar, moltes vegades no tens temps i has de seguir, no pots passar el crac. Final no el fa, i més si estàs a Madrid, diuen, què passa, cras? I això de tunante també queda com simpàtic, no? Sí. Menuda marxa me llevas, no? Com li estàs dient a un tio, a més que el veus tot paradet, no? Sí, no és la manera de saludar en un tanatori, no? No, ni anar en Coscubiela. Us imagineu, no marxa, m'he llevat estonant. Diu, bueno, hago lo que puedo. Va, altres, gent que viu al poble, eh? Perquè uns saludos com, per exemple, aquest. Nene, què? Ja està, eh? Ja està molt bé, ostres, m'agrada molt. Només amb E, és molt divertit. Només amb una sola vocal. Nene, què? Que dius, bueno, què? Què? Clar, què passa, pues? Mira, és veritat. També m'agrada molt. També està molt bé. Què passa, pues? Mireu aquest altre que el podia haver respost al marit d'aquesta senyora. És... ¿Onde va con la cara que tiene? Això és estupendo perquè és... No saps si t'estan dient lleig o guapo, no? Escolteu una cosa, ja hem vist que sí, efectivament, hi havia un canó al Monopoli. No cal que em pengeu més a les xarxes socials. Que us poseu nerviosos. Que fan alent internet, ara amb tanta foto del canó. Es veu que són les fitxes dels jugadors. Ara els nous Monopolis, les fitxes del jugador, ja tenen formes, a barrets, a planxes... Ah, d'acord, i tu tries com una mena d'avatar. Ara ho entenc, ja sé què vol dir. Els Monopolis que nosaltres jugàvem... Era una personeta, era com un con. Era un Arbeloa. Sí. Mireu, una altra salutació que fan els de Forocotxes, aquesta, el tio especifica, diu, en el gimnasio, ¿qué pasa, titán? Que has d'estar molt fort perquè et diguin titán. Home, millor titán que titón. Sí. Mira, doncs aquest potser és el que es referia al següent, que serà una salutació que proposa, que és, ¿qué pasa, rei de la fimosis? Aquest és per allà al vestidor, no? Ara ja s'està animant. Ara ja no m'agrada, Joaquín. No, tranquil, que no. La cosa no es desparrama, eh? Però com a metge, Xavi, tu ens pots dir, quan algú li diuen rei de la fimosis, és perquè li sobra o li falta? No, perquè li han tallat massa. Ah, no sé, que no fos que té... Oi, quan ha tallat massa. ¿Qué pasa? ¿Cómo hemos amanecido? Mireu aquesta xurmana. Com hi va? Ostres, mira, i després hi ha els que fan rimes, que m'encanten. Mireu aquesta, que diu... ¿Qué hace Rayolase? M'agrada molt. Oh! Està bé, aquest. Sí. Doncs una altra rima. Aquesta encara t'agradarà més. Aquesta jo he de reconèixer que l'he dit alguna vegada, que és... Aviam. ¿Qué pasa, Mufasa? Que pobre, ja sabem que... Sí, Mufasa és el pare d'en Simba. Ja sabem com acaba. És millor dir-li adéu, no? Que què passa? Què passa, coño? Que m'han atropellat, no? Que cachate de rato lo que te pasa. Un altre que diu... ¿Onde te mete, Falete? Que és com una paradoxal, no? Perquè en Falete, en principi, no es pot ficar a gaires llocs. Es veu? No, que s'ha primat. Sí. És que és increïble. Una persona que s'ha primat 60 quilos no se nota gens. És del cap. S'ha primat del cap. 60 quilos del cap. Escolta, un altre, i amb aquest ja comencen a arribar els improperis. Aquest també té rima, eh? Que és... ¿Qué tal, homosexual?
que crec que era una cançó de Siniestro Total, a més a més, eh? Sí, sí. A veure, també hi ha gent que diu, ei, maricón, tal. Sí, que sí. Que et diu així, doncs, sí, clar, és com més sí, políticament correcte que diguin, què tal? Molt millor, sexual, no? Molt millor. Nois, puta tucumano, llegaremos! Mira, mira. Chupapija! Veus, aquests estan saludant, no? I els foreros comencen a anar per aquest camí, perquè on diu... Ei, què passa, Zurullo? Home, no està malament. I aquest, què tal? Aquest, crec que aquest és per noies, eh? Perquè diu... Digues. Què tal, tu, coño? Bé, no sé, en Mario Vaquerizo això ho diu molt, eh? Sí, sí. Referint-se als seus amics. Sí, ara, sí, potser sí. Entenen, eh? D'amics. Aquells nois amb aquells pantalons tan estrets. Sí? No sé jo si pot haver-hi alguna altra cosa. És veritat, ja va cap a dins tot, eh? Sí, me gusta mucho. Escolteu, un altre que diu... Hombre, yo puta, ¿qué tal? ¿Tu madre bien? És aquí molt espectacular. Un de molt llarg i crec que és mentida aquesta salutació perquè és molt... És llarga, diu... Mm-hmm. ¿Qué feo eres, hijo de puta? Si me pillas de espaldas te reviento del susto que me das, payaso. Ja, ja, ¿qué tal, amigo? Aquest s'ha anat animant. Potser, potser li ha passat, no? Ja, però al final acaba dient ¿qué tal, amigo? No per si de cas, no? És que més que salutació és una benedicció, gairebé, no? A veure si us agrada aquesta. Ven aquí, dame un abrazo, hijo de la grandísima puta. Uy, menuda polla te gastas, maricón. I ara demano atenció, ja per acabar, perquè la cosa ja no va més. Tranquils que ja no va més, ai, eh? Però, ai, no, tranquils. Però la cosa ha xocat contra la realitat. Sí. La dura realitat que estem vivint. Perquè un xurmano diu... Id aprendiendo este. Salam aleikum. Oh! I això ha donat peu. I això ha donat peu. A dos germanos que s'han despedit del tema dient una aquesta salutació que diu ¿qué tal, hijo de mil yihadistas muertos? S'ha fet el silenci, eh? Sí, sí, ja s'ha fet el silenci a foro cotxes, eh? Imagina't, home, que ningú gosa entrar, diu, ara no, aquí, a veure si no emboliquem més la troca. No, però hi ha un que ha fet una variant d'un que es diu, un que es diu molt sovint, que és aquest, i amb aquest ja m'acomiado perquè no es pot anar més amunt, que diu, tio, tu antes immolaves. No tenen filtres, no tenen escrúpols, així són els amics de Foro Cotxes cada dia a la segona hora. Gràcies, Jair. Què passa? Què passa, Juanillo? Què passa, Foro Cotxes? Què passa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?